Gilabert, che ha parlato du gascon, che tu stai men plegat lo bout gascon, mais l'occitan. Qui a eu quelle est la différence entre le gascon et l'occitan? D'accord, que ça mérite explique. Que quand d'abord définit ce que signifie le mot occitan. Alors, francamente, ne pas ser de monde que savent qu'est le mot occitan et d'où vient. Vabbè, un poète italien, Alighieri Dante, en 1306, que a un studi sur las lengues gesides du latin, que le titre du livre que era De Vulgari Eloquentia, tout simplement la langue populaire, la langue commune. Era que s'apercebut que au nord de ce qu'era la France, t'ha affirmé, l'adverbi t'ha affirmé qu'era oui, ou oil, aquest oil qui se pronunciava oui. Que s'apercebut qu'en debat d'aquella zona, que hi havia tota una altra zona, que pronunciaven o, que disaven o, t'ha afirmat. Llavors aquest cotet o. Et també que sur une altra zona més ampla, c'est-à-dire l'Italie et la péninsule ibérique, que disaven sí. Le O et le OL, que sont venus du latin hoc, H-O-C, que vol dir com, que podem imaginar els legionaris romans quan anaven embarcat, que volen grompar, per exemple, cebes, l'altre el marxant così pesava, e com parlo basco e l'altre com parlo latí, que s'arranjaven de qualques mots. Que volia grompar, per exemple, pastèque, e l'altre que li demandava que vos aquera, que li avisava, e el roman que diceva hoc, aquell. E après, com pesava cebes o mongetes dava la balança romana plasegut, que diceva hoc, donc hoc que volia dir també a tau. Donc aquest hoc a sobre de l'emplegat que ha fet per estar l'adverbi de l'afirmació. E aquest hoc latí, la H que es pronunciava au debut, que caduda en la pronunciació e que heit en lengua nostra o-c. Donc, aquest estudi de vulgar eloquentia, que sabem que és un estudi superficial, que es basava tot sur la llengua dels trobadors, que era una llengua supradialectal, e la Dante, l'è pas venut tacit, també que el món parlaven, e que ha designat tres zones, la llengua d'oll, la llengua d'o, la llengua d'ussi. La llengua d'o, la llengua d'o que ha descrit d'OC, la llengua d'o, com n'hi havia pas d'unitat politica entre la Gascunya i la Provença, quin que allait designar aquelles terres quan ne volem parlar de cadència de terres, a partir de la definició de l'Alighieri Dante, que han començat a emplegar en latí terrae occitanae, les terres occitanes. E a tau que s'è arreguat xic a xic el mot occitan. E que torni a dir, per amor, els filòlegs, els historians que han dit que és un estudi superficial. N'aveva pas venut bé de sus places que el món parlaven. Donc, la veig que l'occità per rapport au gascú, una causa que és segura, que disem o, t'has oui. Que disem o en els quatre dialectes importants, que disem o en gascú, que disem o en l'engaducià, que disem o en provençal, en l'auvergnat e en lemosí.
que tu estem Mas e vou dizer que é na mateixa língua. Bom, os filólogos, os linguistes que dirão que le mot qui serveix à l'affirmació ne suffit pas a afirmar que é la mateixa língua. En alemán que dicen ja, los bretons que dicen ja, los danès que dicen ja, los holandeses que dicen ja, que son lenguas diferentes. Bon, las otras lenguas aussi, el italiano que dicen sí, que viene do sic, que è la mateixa causa que quan l'automarcai que diuen sic, que vol dir atau. Bon, que los espanyols que dicen sí, los sardes que dicen sí, los corses també, los catalans també que dicen sí, els espanyols i els portuguesos que dicen sí, bon, que ja ho vaig parlar. Bé, devo passar que era la mateixa llengua. Aleshores, que anem arribats final a una sorta de centralisme de dir que era la mateixa llengua. Cabem, dap la llengua d'oceà, que és el llenguatge central, cabem afinitats. D'acord, que segur, e que es comprenem. D'abord, un dels avantatges de la nostra llengua, del gascó, que de comprendre tots els altres parlars. Tal auvergnat que s'hi cau a rapar. El provençal que he de comprendre, mai que l'auvergnat, que cau que digi, en una parentesi, que he treballat 12 anys en Languedoc, que he treballat un any i mig en Auvergne, i en Provença 5 anys, i de provençals, qui parlaven de provençals, en les usines on treballava, una dotzena d'anades està bé. Donc, que pots comparar? Que vull dir està bé altra causa? Que he ensenyat la llengua d'oceà i el gascó al Col·legi d'Occitania, pendent 25 anys de períodes de copadures, per exemple, quan havíem mudat, e que ensenyava al cop la llengua d'oceà i el gascó. Se'n demanden encara avui d'ensenyar el gascó, que per mi no hi parla d'aquesta llengua. Sinó, el que ensenya la llengua d'oceà, que poder ensenyar el gascó. En fet, sabem interferències, sabem la possibilitat de comprendre el pla. Nosaltres comprenem d'ells bé pla, les llengües d'oceans, que ells es comprenen a nosaltres. Per què? Per el gascó, per la seva riquesa, que és més complicat que la llengua d'oceà, que ha estat influenciat pel francès après les terribles guerres, les croisades. Bon, aleshores, és diferent, jo que dic jo, que és una llengua diferent. Per exemple, la llengua d'oceà n'en parla son H, els provençals tampoc. Què hi ha sigut un diccionari de l'hivern? Bé, c'est passat le diccionari de l'hivern, se va a la letra G, que soit la letra G, et après que passi a I. La letra H no hi passa. Sus diccionaris gascons, la letra H, els mots que comencen per H, perquè també la H, que en els mots, que ha almenys, su palai que ha almenys 30 paies, i su diccionari per nostre, que ja també vintenat almenys 30 paies. Donc, que ha d'hi ha aquella diferència important que de la dusum H, que les llengües d'oceans n'han pas, i que a nosaltres es veia una gran riquesa. Que dicia que se'n trobava al milieu de llengües d'oceans, que per mimetisme que sé que em tornaria a parlar la llengua d'oceà i que m'ha agradat d'aprendre la llengua d'oceà, perquè cal reconèixer la causa que són llengües per io, que són llengües diferents. Dice que la mateixa llengua, que dice que el que sap la llengua d'oceà que pot ensenyar el gascó, i el que sap la llengua d'oceà, el gascó que pot ensenyar la llengua d'oceà. I el que dice, això no és veritat. Que em reproches, ves que vau t'aproches du català, que de la llengua d'oceà. Se va en Catalunya, que es podem comprendre a Barcelona, a València i per totes les Illes Balears.
Et se vam ta quelques parçats do Languedoc, per exemple, en Pays d'Igor, n'hi pas tous de baisit. Bon, acodit, que voulait dire si tu as tout eu, qu'est-ce qui s'y passe? Che si passa che chi a mondo chi ha pensato che calha una lingua unificata. Io che dico che sarebbe una catastrofe per moi, n'est pas l'unification, chi può salvare una lingua, n'est pas verdad, che è al contrario la diversità. Coupa lo gascou, estrema completamente lo gascou, e reemplaçado por l'engaducià, che sarebbe per io che sarebbe una catastrofe. Per un mondo assim, ne si che non possono parlare l'engaducià. Avem here differenze. Un esempio, l'avem per l'article partitiu. Los engaduciats, per exemple, que dicen menjam de pa. Los que dicen que minjam pa, aquest article partitiu. Qui està que l'engaducià o francès, nosaltres l'avem pas, que parlam com els espanyols, com els catalans, menjam pa. Em passa que de gran importància que pronunciam los participes passats com heit, ells que pronuncien com faig, el punx, l'adjunts, que hi ha aquella pronunciació que era diferent de la nostra. Donc, jo que dic, que m'agrada la l'engaducià, mas que cal avisar de no pas centralitzar per mo que hi ha, vuelvo dir, una tendència a clamar l'unicitat de la llengua nostra, de la llengua occitana, so qui, on ha vist, è fals, que cal estar conscient d'acord. E voler centralitzar e ha sonc, e prendre sonc l'engaducià per mo que è el llenguatge central, que serà una falta enorme. E jo que dic, a aquest moment, si verdaderament avem besoin d'una llengua vehicular, prenem el català. El català, què és constituït? A qualque llengua segura del català. Es parla l'engaducià, ni el gascú, ni el provençal, que cal respectar la Gasconya, que li dic, que avem vist que hi ha un triangle que va de la Val d'Aran dins Covedoc, en seguir la Garona de costat, en seguir la muntanya i la costa basca i la costa holandesa de l'altre costat, dins Covedoc, que hi ha un triangle de superfície de 44.000 km². N'hi pas a res, que hi ha una entitat important. Donc, si volem salvar l'ensemble de la llengua occitana, que la cal salvar d'un esperit federalista, e non pas d'un esperit centralista, que è l'esperit francès, final. Que sabem que el centralisme ha en França, que hem citat en Dora, o ha que l'ecoló ha en els ancestres, que n'era pas veritat a nosaltres. E ara que hi ha militants que clamen l'unicitat de l'Occità. Qui cau creda? Els militants ignorants o els filologues com Achille Lucher, que ho soliva així, Achille Lucher, que ha viscut de 1846 a 1908, que és un gran lingüista, que és professor a Pau, doctor en lettres, professor d'història a Bordeaux, donc escrivant et historien. Bon, et le livre, qui est un livre qui s'appelle, le titre, Études sur les idiomes pyrénéens, de la partie de française. Bon, qui a un chapitre, le chapitre 5, qui est important, qui s'appelle la langue gascone. Ne dis pas le dialecte gascon, la langue gascone. Et que l'est ce qui écrit Achille Lucher. C'est à la langue gascone qu'appartient la plus grande partie de la région pyrénéenne, depuis la vallée de Soule, qui est basque, jusqu'à la vallée de l'Ariège, où règne le languedocien. Si, à l'exemple d'un de nos meilleurs romanistes, M. Chabanot, nous qualifions le gascon de langue, ce n'est pas que nous méconnaissions le lien évident qui le rattache à Languedoc,
c'est en raison du grand nombre de caractères originaux qui lui font une place tout à fait à part parmi les dialectes du Midi. Che citat Achille Lacher, che poteri citar Rolf, Gerald Rolf, qui a étudié avec le gascon, qui a étudié le livre sensé, le gascon, Gerald Rolf, qui est allemand, le gascon étude de philologie pyrénéenne. Et t'avais que cite quoi, que cite justement Achille Lacher, qui cite une autre qui est Chabanot, un autre linguiste, qui affirme que le gascon est une langue, et qui cite une autre qui est un autre allemand, qui est Karl Appel. Et Karl Appel qui dit, si quelque part il y a une frontière absolue entre les dialectes de la France, c'est la frontière de la Garonne qui sépare les dialectes béarnais et gascons de ceux du Languedoc. C'est une pure convention de séparer du complexe occitanien la langue du Roussillon, mais non pas le gascon. Nella tei pasis, che dit. Donc, io, inter los militants qui affirment causes pramo que sono militants, pramo che vogliono co, e los filólogos qui hanno studiato la lingua, si spia l'opera che ha Gerald Rolf, Karl Appel, nelle pasmes che speri della ve, e Achille Lacher, io che stimi me, los scientifici, los che sanno di che parlo.